Accessible TIC. Presenta. Sobre un dibuix de natura apareix el Tito i el professor Felip, un titella de tela amb el cabell gris i cara somrient. Els consells del profe. Capítol 2. El consum fantasma. Xicotetes coses que podem fer per a canviar el món! El profe ens parla en la seva aula. Haveu escoltat mai que a les nostres escoles i a les nostres cases hi ha un fantasma invisible? No? Quina por! Ui! Fiqueu molta atenció que ja ve! Vuit alumnes estudien en ordinadors en classe. Escriuen amb les seues mans en el teclat. Apareix el professor. Vinga, aquí, vinga, que s'anem, vinga, pareu els ordenadors, vinga, que s'anem, vinga. Apaguen els ordinadors. Ixen de l'aula. Apareix un fantasma en l'aula. Soc el consum fantasma i aquesta mostarda s'han deixat els llums enceses. Aquesta mostarda s'han deixat els llums enceses. El fantasma mostra un led encès gastant energia. Oh, vaya, no hemos olvidado de apagar las luces de los ordenadores. Un alumne torna a classe corrents a apagar les regletes dels ordinadors. El fantasma es desespera perquè ja no es malgasta energia. El profe ens parla en la seva aula. El consum fantasma és una cosa seriosa que ens afecta a tots. Recorda utilitzar regletes per poder apagar totalment els teus dispositius i no malbarates l'energia. Cuida el planeta! Diversos alumnes apareixen en la classe de Felip. ¿Y tú cuidas del planeta? El planeta ens necessita. Benvinguts a la revolució. Agraïments. Pictogrames Arasac. Música Kevin MacLeod. Llengua de signes Aptent. Producció Roberto Sintes. Accessibles TIC. Un projecte del Col·legi Juan 23 de Burxassot. CPE Miquel Burguera de Sueca. Projecte d'investigació Innovació Educativa 2022-2023, subvencionat per la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana. Qui apaga la llum?